Tarragona, província de Tarragona. Comarca Tarragonès. Població 136.496 habitants. Destacat. Passejant per la més romana de les ciutats catalanes, potser el visitant sentirà nostàlgia pels temps en què Tarraco va ser cap i casal de mitja Hispània. Però aquesta sensació durarà ben poc quan descobreixi el ric patrimoni medieval i modern, les magnífiques platges i l'àmplia oferta lúdica, cultural, festiva i gastronòmica de la capital tarragonina. Els principals atractius arquitectònics de la ciutat, declarats Patrimoni de la Humanitat, són romans. Les muralles, l'amfiteatre, el teatre, el circ, la torre del pretori, la necròpolis paleocristiana i els fòrums local i provincial, tots al centre històric. A més, als afores es poden veure la Pedrera del Mèdol, l'aqüeducte del Pont del Diable i el mausoleu dels Escipions. D'altra banda, cal no deixar passar l'oportunitat de visitar la Catedral de Santa Maria i les cases Canals i Castellarnau. Imprescindible! Descobrir els monuments romans, patrimoni de la humanitat. Visitar la Catedral de Santa Maria. Gaudir de les platges. Visitar els principals museus. Contemplar les vistes des del balcó del Mediterrani. Festa Major, Festa de Santa Tecla, al voltant del 23 de setembre.